Amb l'arribada de l'estiu, l'Associació de Joves de Serinyà s'ha proposat anar més enllà com a entitat i ha tirat endavant el seu primer projecte celebrant el Dia de la Música. L'activitat ha tingut lloc aquest divendres a la plaça de Sant Andreu de Serinyà, que ha plegat desenes de persones. Des de les 7 de la tarda i fins passada la mitjanit, un seguit de grups de música i DJs han passat per l'escenari. L'objectiu de la jornada era impulsar les activitats pels joves al municipi i a partir d'aquí poder arribar a tots els públics. De fet, el tret diferencial d'aquest projecte ha estat comptar amb artistes de casa i artistes emergents, de manera que s'han pogut veure grups com Micos i Koalas, Udols de Llop o La Teu Mare, i també de comarques veïnes com Pla B, nascuts a Besalú. El Dia de la Música ha portat a l'oïda de l'espectador una variant d'estils que han anat des del pop i el rock, passant per l'indie o fins i tot l'electrònica, tot per acontentar els gustos de tothom. Fer més activitats a l'aire lliure o de qualsevol mena, per enfocades a tota la gent del poble, però que els beneficis vagin destinats doncs, a nosaltres, als joves del poble de Serinyà. I doncs, poder fer més activitats, tipus quan hi ha festa major o qualsevol cosa per nosaltres. Sí, és això, com fer la prova també, com perquè és com una crida dels joves, necessitem coses, i és com, bueno, pues, si no ens organitzen, pues, ens organitzem nosaltres, saps? La Diada ha estat organitzada per l'Associació de Joves de Serinyà, una entitat que es manté activa i formada per joves amb inquietuds i ganes de construir i portar sobre la taula noves propostes que se sumaran a les que ja fins ara duen a terme, com el casal d'estiu.